imatges en directe de la inauguració de la Fira Agrícola, Ramadera i Industrial de Móra la Nova. És la més antiga de la demarcació i un dels certàmens multisectorials més importants del país. Enguany arriba a la seva 190a edició i tot seguit hi entrarem en directe. La Fira de Móra la Nova arriba enguany a la seva 190a edició, una celebració especial que inaugura enguany el conseller Roger Torrent. Avui al Connecta 10 Comarques seguirem aquesta inauguració en directe i els explicarem les parades més antigues d'aquesta fira que porten més de 40 anys. Però atenció, perquè en aquests instants s'estan obrint les portes de la Fira Agrícola, Ramadera i Industrial de Móra la Nova. És, parin bé l'orella, la fira multisectorial més antiga de Catalunya. Enguany suma ja 190 edicions. Malgrat aquesta tradició, el certamen presenta novetats importants que miren al futur i recupera el seu format habitual després de la pandèmia. Allà hi tenim el Roger Font. Roger, quants assistents s'espera que passin per aquí durant les 4 jornades firals? Bona tarda, Joan. Doncs fins a 70.000 persones en un poble que, recordem, els seus habitants són 3.500 i, per tant, s'espera que passi un volum de gent molt important i que genera un impacte econòmic important al municipi principalment, però també a la comarca. Aquí hi ha centenars d'expositors repartits en 5 quilòmetres quadrats de fira i un pavelló firal que obre les portes des d'avui, durant aquests 4 dies de fira, a Móra la Nova, la fira, com deia, més antiga de Catalunya, i hem pogut parlar fa uns instants amb la Gemma Carim, la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, que valora aquesta fira de forma molt positiva i, de fet, apunta que és un dels projectes de país que més impacte econòmic genera a la comarca. Sempre hem dit que la Fira de Móra la Nova és la fira d'una gran part de territori, tot i que és a Móra la Nova i se fa des d'aquí, però és un aparador sobretot i principalment d'una comarca, però no solament això, sinó que és la fira de totes les comarques del voltant i un aparador de tota la realitat del moment que s'està fent aquí a nivell de país. La fira, dèiem, és la més antiga de Catalunya d'aquest format, multisectorial, fira agrícola, ramadera, industrial a Móra la Nova, però el fet que sigui aquesta fira tan antiga també fa que enguany moltes parades que hi podem trobar facin molts anys que hi participen, una de les quals, la més solidària, és aquesta, la tòmbola de Mans Unides de Móra la Nova. Volem parlar amb la Roser, que és la coordinadora de Mans Unides de la comarca, en aquest cas. Roser, explica'ns què té aquesta tòmbola d'especial que fa que la fira també tingui aquesta vessant solidària. Clar que sí. Home, el ser solidari és una virtut important. Llavors, la màgia de la tòmbola és que nosaltres som 19 pobles entre Ribera i Priorat, que cada població aporta les coses que recull a banda d'entitats i de fundacions i empreses que ens donen coses. Enguany també tenim, com sempre, que és el producte estrella, el vi. La gent quan entra se'n va directe al vi a veure quin li toca. I després, com ja hem dit moltes vegades, arriben moltes coses que estan deteriorades, però que si es poden restaurar, les restaurem, les pintem, les rentem, les col·loquem, i com sempre diem, és l'outlet més gran que tenim a la Ribera Priorat. I llavors la gent col·labora amb Mans Unides, que és una ONG de l'Església que té la seva solera, doncs ho fa encantat de la vida. Roser, on es destinaran enguany els beneficis que es generin d'aquesta tòmbola? Perquè cada any hi ha un o dos projectes als que la recaptació d'aquest espai va, per exemple, educació, salut, agricultura... Molt bé. Doncs enguany la diòcesi de Tortosa, la delegació, ha escollit un projecte a Cambodja, sanitari, i després dos projectes al Paraguai que són agrícoles. Que últimament els projectes agrícoles tenen molta sortida perquè cada vegada a la gent li costa més marxar dels espais de la terra, no? Tothom tendeix a anar al centre, aquests països, i llavors molts han apostat per estar allà, però el problema és que tenen monocultius, vull dir, nutricionalment és dolent, i llavors en projectes que nosaltres potenciem a través d'enginyers agrònoms, analitzem la terra, mirem quins productes pot anar bé, i ells estan encantats de la vida.
Moltes gràcies, Rosa, per haver-nos acompanyat en directe avui en aquesta connexió que hem fet a la Fira, que s'allargarà, dèiem, encara 4 dies i que es pot vindre a visitar a Móra la Nova amb centenars d'expositors. Hem ensenyat una pinzellada del molt que podríem ensenyar d'aquesta fira. És molt complicat perquè és molt gran i està molt distribuïda al llarg de diversos carrers del municipi. La gent es pot apropar fins al diumenge al vespre a poder gaudir d'aquesta fira, que a més enguany, com explicaves, Joan, al principi, incorpora moltes novetats, entre les quals la presència i la inclusió d'activitat adreçades al públic juvenil i adolescent i també a tota la gent que vulgui apropar-se, en aquest cas en concerts com el dels Catarres, que tindrà lloc el dissabte al vespre, en aquest cas fora del recinte firal.